¿Tenéis problemas? ¿Que si llega qué? Bueno, tengo que no puedo. Ah, vale. ¿Ya has llamado al obispo? ¿Ya has llamado al obispo?
Cens únic, de manera que si un ciutadà no pot votar en el seu col·legi, podrà acudir a un altre. Estem avui desplegats per tot el territori, ho estem explicant a l'antena de Catalunya Ràdio d'Informació, que podria actualitzar. Puguin votar i els denunciem que hem establert un sistema perquè així sigui. Per totes aquelles persones a qui els hagin tancat el seu punt de votació o els hi tanquin durant el dia, volem anunciar que hem desenvolupat un sistema pel que podran votar a qualsevol punt de votació que trobin obert. Tothom que tingui el seu DNI o el seu passaport podrà votar, ja que a cada taula hi haurà un sistema per consultar el cens universal i validar que ningú hagi votat anteriorment. Es farà mitjançant un sistema electrònic que complementarà el sistema habitual.